Posem-hi remei no és un medicament. Són unes solucions naturals per a la convivència. Posem-hi remei enforteix la qualitat humana de les persones, ajuda a viure en societat, a creure en la diversitat, disminueix el patiment i l'angoixa de sentir-se sol i augmenta les ganes d'estimar els que t'envolten. Alguna vegada he sentit dir que les persones que han vingut de fora no s'han volgut integrar. Aquest rumor és un soroll que no deixa sentir la veritat. Per això et vull dir que si et sents fora de joc i no et vols perdre aquest partit, si no entens el que et diuen però confies en l'instint, si tens ganes de créixer, de viure en pau i ser feliç, obre el teu cor i mostra't i escolta el que et volem dir. Posa-hi remei, només tu pots fer-ho. En el meu país, les dones posen una cosa al cabell que cura per evitar la caiguda del cabell? Sí, però... Cosa de què està feta? Sí, blanc, però no sé què posar. No saps què... No saps, no. Tenim una incògnita. Sí. Em dic Khalid, soc de Pakistan. Me va preguntar, jo voldria sobre què va bé per la caiguda del cabell. Em dic Suat, soc de Marroc. Barragen henna i agua, inclús. Que bé que parlem català. Que contenta estic d'haver fet l'esforç d'aprendre'l. La meva mare és de Granada i la meva família és castellano parlant, però vaig fer l'esforç d'aprendre'l i ara estic molt contenta de poder-lo parlar amb els meus clients, amb els meus amics, amb els meus fills. Jo vaig néixer a Transilvània. La meva àvia vivia en un poble i tenia molta terra i, per tant, moltes plantes. He vist des de molt petita, tenia el costum de fer coses naturals. He pensat que he vingut aquí amb la meva diversitat per incluir-me en la vostra. Jo sé que tinc un accent estrany o diferent, però en la meva diversitat està la riquesa. Si encara no t'has llançat, si encara no l'has après, és el moment de demanar ajuda, perquè som un país lliure i divers, on també tu formes part del present que construïm plegats. Digues com et sents, que t'escoltem, i si ho fas en català, la nostra llengua creixerà en tu. Ara és un bon moment per aprendre-la. Posa-hi remei. Només tu pots fer-ho. Quan era petita, si alguna vegada tenia mal de panxa, la meva àvia em feia una infusió amb una planta que tenia al pati, que es diu Maria Lluïsa. El fenoll és aquella planta que fa tant olor d'anís, oi? Quan anem al bosc amb el nens, alguna vegada en trobem per marge de camí. Estic molt contenta d'haver participat i de l'esforç que he tingut que fer per parlar en català. Igualment que vosaltres, tant de bo tinguessis tots els remeis del món per vacunar a totes les persones que no creuen en la diversitat. Perquè la diversitat és el nostre present del Prat i serà el nostre futur. Per això, si encara creus que hi ha distàncies que no es poden assolir, però vols formar part d'aquesta ciutat i no saps per on començar, obre el teu cor, mostra't, la resta anirà a arribar. Posa-hi remei, només tu pots fer-ho. Recordo de petit que ma mare feia sopa de farigola. Abocava la sopa de farigola i a les plats hi havia unes llesques de pa molt primetes i amb una miqueta d'oli. Vinc amb un remei casolà del Marroc, que és la farina. És per baixar la febre. Posarem la farina com si fos un tall al cos, sobre el col, sota els braços. Molt interessant, no coneixia. Soc de Perú i aquest, en el meu país, es diu quion. Al meu país lo usen per fer el menjar, però m'han dit que serveix per aquesta de l'abril, per cuidar-nos. Això aquí es diu gingebre, va molt bé. Les classes de català són una oportunitat per a que gent que viu al Prat comparteixin un espai comú mentre aprenen la llengua. Algunes d'aquestes persones no són d'aquí, com jo, però se senten d'aquí. Ens sentim pratencs i del lloc d'on venim. Perquè si estimes la diferència i apostes per compartir, obri el teu cor, mostra't, escolta el que volen dir. Posa-hi remei, només tu pots fer-ho. Però a mi m'agradaria preguntar-li, Gisela,
És un remei contra el mosquit, que aquí jo, on estic, al càmping, hi ha molts. Sí. I la veritat és que m'agradaria que tu me donessis un remei, a veure què puc fer. Jo soc de Xile i tinc una pregunta que la tinc des de molt petita. El boldo, per a què serveix? És el mateix aquí o... En Xile s'utilitza per al ronyó. Parlant de tots aquests remeis casolans, ens hem adonat de quantes coses comunes tenim totes les persones, encara que vinguem de llocs diferents. M'agradaria pensar que la comunitat del Prat continuarà creixent com ha fet sempre, amb les aportacions de tothom, els que ja hi érem, els que van arribar fa temps, els que han arribat fa poc i els que aniran arribant. El Prat, en aquest moment, és el nostre lloc al món. Digue-ho a tothom, fes-ho córrer, i si veus que algú no pensa així, no et quedis impassible. Dóna-li arguments i ajuda-la a posar-hi remei. Si us plau, posa-hi remei. Només tu pots fer-ho. Entre tots i totes podem fer-ho. Posem-hi remei.